Els primers dies de les festes patronals de Mislata ja han comptat amb un dels seus actes més esperats pels veïns i veïnes, la nit de la paella gegant. Aquest acte, que ja s'acosta al mig segle de tradició, ha estat organitzat per la Claveria del Santíssim Crist de la Fe i l'Ajuntament de Mislata. Avui és la paella gegant que fan els clavaris tots els anys, que per cert avui pues, a les 7 ja n'hi ha coles i segurament se servirà sobre les 10. I això és pues, el pistoletàs d'eixida de les festes patronals de Mislata, com ha ocorrit sempre i com sempre ha passat. La claveria va aprofitar la trobada per a realitzar un minut de silenci per la defunció, fa uns dies, de José Luis Fernández, un clavar imprescindible en les festes mislateres i especialment en aquest acte de la paella monumental, que era un dels seus habituals cuiners. Este any va ser un poc diferent perquè el nostre company, que feia sempre les paelles, va faltar fa uns pocs dies i és un poc complicat perquè ens falta la persona més essencial i sinó que esperem estar a l'altura. És que ha sigut una pena, pues, d'ací li traslade pues, el pésame a tota la família i ell és, pues, jo des que vaig entrar com a regidor, ell és el que sempre ha fet la paella i tenia un puntet especial per aquesta paella tan gran que és molt difícil de fer. El plat valencià més tradicional va ser cuinat a la plaça de la Constitució de la localitat. Enguany es va preparar per a prop de 4.000 persones utilitzant 280 kg d'arròs. Lleva 280 kg d'arròs, 280 kg de verdura. En total de carne lleva más de 300 kg de carne entre pollo y conejo, 50 litros de aceite, 50 kg de tomate, o sea, os podéis hacer una idea de las dimensiones de la paella. Tenemos una gran tradición y estamos haciendo estas paellas durante más de 30 años. Esperamos que esté muy buena y normalmente no solemos fallar. L'alcalde Carlos Fernández Bielsa, acompanyat d'altres membres de la corporació municipal, es va encarregar de servir les porcions de paella a la multitud reunida en la plaça i els carrers adjacents, juntament amb les i els membres de la claveria del Santíssim Crist de la Fe. Alguns dels assistents van quedar tan contents amb el resultat que fins i tot van arribar a repetir ració. Ahir farem la nit rememberen José Coy, avui fem la paella gegant i el següent acte el tenim el dimarts, dia 22, que per el matí fem els jocs infantils, per la vesprada repartim orxata i fartons i per la nit tindrem l'orquestra a la metro en l'avinguda. I després el següent acte serà la nit del dimecres al dijous, que farem el trasllat del Cristo. El deixarem en casa de Pepe Montañana, que és un company nostre de la claveria, i el dia següent farem la passeja. I després ja tindríem el dissabte 26, que fem el concurs de paelles, i per últim el dia 27, que és el dia del Crist, i tenim la despertar, la mascleta, la missa en honor al Crist, la provessó, i ja acabem els nostres actes. Aquest acte tradicional va servir per agafar forces i així poder afrontar amb intensitat els pròxims dies, que compten amb actes tan destacats com la passeja, el trasllat del Crist i el concurs de paelles, entre altres.